especial. La festa de Sant Jordi. Us agrada la festa de Sant Jordi? A mi m'encanta. A mi també, perquè és el dia dels llibres. I el dia de les roses. De les roses? Però no és el dia dels Jordis? Sí, però regalen molts llibres. I dels enamorats catalans. Oh, l'amor, l'amore, I love you. Em sembla que algú està enamorat. Sí, de qui estàs enamorat? Apaga el micro, apaga el micro. Què? Com pots estar enamorat de 5 persones a la vegada? Uau, sembles un oso amoroso. Bé, nois, que ens desviem del tema. És veritat, avui celebrarem la festa de Sant Jordi. Oh, l'amor, l'amore, I love you. No comencem! I ho farem amb un concert de la nostra coral. Nens i nenes, el cor del Pompeu presenta Una cantata que parla sobre els protagonistes de l'escola. vosaltres! Ladies and gentlemen, Boys and girls, amb tots vosaltres, 50 milions de segons! Uns 888.000 segons dura cada curs escolar? Sí, No pot ser. i tant que pot ser. Mira, una altra vegada, sisplau. Ja està 6 hores cada dia, Cada dia, dies per setmana, 5 dies per setmana, setmanes al mes. doncs ho multipliquem per 4, Això dura només i ara per 9, i en total són 1.080 hores, que són 64.800 minuts. i en total fan 3.888.000 segons cada curs. I si pensem que ens hi passem 13 cursos d'espantar, pensar que són 50 milions de segons. Home, una mica sí que espanta. A l'escola ens passarem 50 milions de segons. Tothom ens passarem 50 milions de segons. Tu també, suposo, no? No, jo una mica menys. Ah, sí? És que alguns dies vaig fer campana. Ah! Però són 50 milions de segons segur? 50 més o menys, amunt i avall. Amb tants segons no m'estrany que en sortim havent après alguna cosa. Moltíssimes! Tantes ja que ni me'n recordo! Però què sempre ens quedarà són els bons records. Els bons records i els bons amics. Records del temps d'escola ompliran el teu demà. Fes que siguin bons records, que t'agradin recordar.
acords són els que en fan servir els nostres pares per aconseguir que els fem cas. Clar, com tots els pares. I tu què saps? Home, no em diràs que mai t'han dit allò de dir tanta pantalla, quan jo anava a l'escola no n'hi havia de pantalles, o no. O si no, això de dir, quan jo era petit, els professors i els adults se'ls respectaven molt més que ara. Tens raó, i ells pensen que curraven més que nosaltres. Perquè nosaltres sí que en fèiem panca. I no com vosaltres, que no feu res. Nosaltres acabàvem morts després d'un dia a l'escola. Sí, tens raó. I no teníem tant ordinador a les classes com vosaltres. Que us porten així? Ai, pobrets, que no es cansin. Doncs sí, estem cansats. I si quedem algun dia? Oh, sí, quan vulguis. Avui mateix. No puc, tinc anglès. És veritat, i jo tinc teatre. I demà? Demà tinc música. I jo repàs. Dijous, Taekwondo. I divendres? gimnàstica. Oh, quin pal, no? Saps què m'agradaria fer? Ballet? No, jugar. Jo vull jugar.
Alguna vegada us ha passat que algun mestre us tingui mania? A mi sí. Quin? El Joanjo. Que si afino, que si no tot és fort, i ens fa escoltar una música molt estranya. Doncs el meu cas és pitjor. Ah, sí? Per què? La Carina. Que si ara has de córrer, que si no sé què, sempre fent esport. I és que un acaba rebentat, i quina ràbia. Bueno, però no creus que avui ja hem parlat bastant de nosaltres? Doncs sí, avui us volem explicar què li va passar al nostre amic Víctor. Ho farem amb una cançó. Em té mania. M'han tornat a castigar! Una altra vegada. No hi ha res, sempre igual. El què? La justícia que clama el cel. Però tu què has fet? Jo no he sigut. Au, explica'm què ha passat. S'ha girat i m'ha vist. S'ha pensat que estava prenent-li el pèl. Quan m'he rigut, Ai, fill, sempre igual. ho he vist venir quan m'ha cridat. Però què has fet? Jo no he fet res, però m'ha castigat. Aquesta tia em té mania. No parlis així de la mestra. Aquesta profe va venir. Es pensa sempre que ho faig tot malament. Aquesta dona és un turment. No hi ha qui aguanti aquesta tia. Víctor, fes el favor. Mare, de debò, és que la mestra em té mania. Sí, jo ho sé que m'ha castigat moltes vegades. I ha enviat moltes notes a casa, però és que sembla que vagi per mi. No, què dic que ho sembla? És que va per mi. Em té mania. El Marc em pregunta una cosa. Jo li contesto i la profe em diu: Ei, tu, ja estàs parlant una altra vegada? I m'envia la Bíblia. Em té mania. O l'altre dia que la Cinta em va tirar un paper i jo li vaig tornar sense mirar ni res, li va anar a la cara, a l'ull, i ella va fer ai! I la mestra li va preguntar què passava i la Cinta, la molt coseta, va dir que això li havia tirat. I apa, una altra vegada fora de classe. Em té mania. Quan li vaig agafar el bocata a l'Anies per veure de què era, i ell el va estirar i el bocata va caure a terra. I em va castigar a mi, com si la culpa fos meva. Si m'hagués deixat mirar sense estirar, o quan el Salif es va aixecar per anar a la pissarra. Que jo li vaig fer la trameta i va caure a terra. Això vas fer. Però jo li havia fet en broma, que el tio podria haver mirat per on caminava, no? Em té mania. I la profe, com que té mania, em va deixar sense cap en lloc de castigar el Salif per no fixar-s'hi. Una injustícia! O no? Aquesta tia em té mania. Aquesta tia em té mania. Aquesta profe va venir. Aquesta profe va venir. Es pensa sempre que ho faig tot malament. Aquesta dona és un turment. No hi ha qui aguanti aquesta tia. En què hem quedat? És una injustícia. I com que em té mania, em va portar a parlar amb el director. Una altra Una vegada. injustícia.
llavors ella no em va deixar parlar i jo li deia, ho vull explicar. I ella em deia, calla, no et vull sentir més. I esclar, jo li volia explicar que parlant la gent s'entén. O no. I per això, quan vaig sortir de l'escola, vaig anar a deixar-li una nota al cotxe. Resulta que m'havia deixat l'autonomia a la classe. I llavors què feia, Què feia? Què vas fer? Vaig agafar una pedra i vaig escriure a la porta del seu cotxe. No és culpa meva! Això vas fer! I perquè no es pensés que era una gambarrada ni res, sinó una cosa de responsabilitat, de deixar les coses clares, a sota vaig signar i vaig posar el meu nom. Però què diu? I ara per això em castiguen una setmana sense anar al col·le. No ho trobeu injust? Aquesta mestra em té mania. Aquesta profe va venir. Es pensa sempre que ho faig tot malament. Aquesta dona és un turment. Aquesta avui em té mania. Aquesta profe va venir. Es pensa sempre que ho faig tot malament. Vols fer el favor de callar d'una vegada? M'estàs posant el cap com un timbal! No hi ha que aguanti aquesta. Víctor! Hola. Hola. Abans que parlaven de records, tu creus que els companys i companyes de la coral se'n recordaran d'aquest concert? Que han estat assajant? Que han estat assajant totes les setmanes? Que han actuat el dia de Sant Jordi? Jo segur que sí, que me'n recordaré. I tu no? Sí, i tant. I vosaltres? I vosaltres us en recordareu? Sí, home, i si perdeu la memòria només heu de mirar el vídeo a la web del col·le i ja està. Apa! Què? Que t'han parlat i han passat uns 1000 segons, 1001, 1002, Hem d'acabar el concert. 1005, 1006, Va, què fem? 1009, 1010... Ràpid, una última cançó. Tots junts! Va! Música, mestra! Records del temps d'escola ompliran el teu demà. Fes que siguin bons records, que t'agradin. It's your time to